La Fageda d'en Jordà, de Joan Maragall. Saps on és la Fageda d'en Jordà? Si vas pels volts d'Olot, amunt del pla, trobaràs un indret verd i profund com mai cap més n'hagis trobat al món. Un verd com d'aigua endins, profund i clar, el verd de la Fageda d'en Jordà. El caminant, quan entra en aquest lloc, comença a caminar-hi a poc. Compta els seus passos en la gran quietud. S'atura i no sent res i està perdut. Li agafa un dolç oblit de tot lo món en el silenci d'aquest lloc profund. I no pensa en sortir o hi pensa en va. És pres de la Fageda d'en Jordà, presoner del silenci i la verdor. O companyia, o deslliurant presó.